Endevinalla d'aquesta nit. Preparats, vale? Diu així, diu... Petita o gran, soc rodona. Soc de pell i soc de goma. Soc de carn i soc de roba i dono bon gust a l'olla. Ala, aquí és l'endevinalla d'avui. Però a més m'agrada perquè és una cosa que també serveix per menjar. Vale, i torno, diu, petita o gran, soc rodona, soc de pell i soc de goma, soc de carn i soc de roba i dono bon gust a l'olla. No sé quina endevinalla pot ser aquesta. Vale? És petita, o sigui, pot ser gran, o pot ser petita, pot ser de pell o pot ser de goma, soc de carn i soc de roba, o sigui, es pot fer de moltes maneres i dono bon gust a l'olla. Per tant, soc de carn i dono bon gust a l'olla. Què, l'hem endevinat avui? Avui no penso fer el dibuix, ja us ho dic abans d'allò, perquè no he tingut temps només preparant aquesta història de Sant Jordi. La pilota, doncs sí, molt bé, l'hem enganxat, ni més ni menys que la pilota. Molt bé, l'heu encertat, perquè era de carn, era de goma, era de cuir, de totes aquestes formes que vosaltres dèieu. Què, estem preparats? Estem a punt per la història d'avui? Genial! Doncs res, doncs molt bona nit. Va, ho diré ara, vale? Mireu, us repasso totes les coses que m'heu anat dient per construir la meva història. Diu, Liam i en Neil, que hi hagi un elefant. La Judit i en Roger, hi hagi un drac mort per coronavirus. L'Emma, quan vingui el drac, la princesa es transforma en cavaller i li faci un pessic al cul, però que no el mata, d'acord? La Gala, Draco, el personatge, que sigui de color de rosa. L'Iker, Sant Jordi, confinat per pesta. Hola, Arnau. La Cira, l'Elna, princesa vol ser cavaller, el príncep, princesa i el drac dinosaure. Després en Ramon, el drac es menja la princesa i Sant Jordi hagi d'entrar a la panxa del drac per salvar-la. L'Aran, dos germanes anaven pel bosc i es van trobar un drac. Ala. La Violeta, el drac, veu el cavaller i es fan amics. Val? I la Julieta, princesa, cavaller i vergonyosa. I n'hi ha una altra, ara no me'n recordo qui era, que deia que el drac era cuiner. Estem a punt? Doncs anem a buscar una mica de pols màgica, així com... I ens la passem pels cabells, i per la cara, i per un braç, i per un altre braç. Doncs avui us explico, necessito fer xuleta per aquesta història, perquè hi ha moltes coses i molts detalls. Esteu preparats? Esteu a punt? Preparats. Llestos? I aquí comença la nostra història, la veritable història de Sant Jordi. O, si més no, la nostra versió. Diu així, diu, fa molts i molts anys, en un poblet molt i molt petit i molt tranquil, era tan petit com un mosquit, i de tan petit no hi deixaven entrar ni un elefant, o no hi cabia ni un elefant. Un dia va passar el que no hauria d'haver passat. I és que dues noies anaven caminant pel bosc així, i de cop i volta es van espantar, i se'n van anar corrents cap al poble. I quan estaven al poble van començar a cridar a tothom, auxili, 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 hem vist un drac! Què hi feia allà un drac? D'on havia vingut? Ningú en sabia res. Però el que va passar és que un cavaller que volia salvar la princesa va lluitar amb el drac. Xumpa, pum, pum, pum. Però en un moment determinat que aquest drac es va despistar, el drac de cop i volta es va menjar la princesa. Sort que el cavaller va obrir la boca del drac i s'hi va posar dins i va salvar la princesa. I de cop i volta la princesa va dir, has fet trampes. Has fet trampes perquè no tocava dir això, i a més no tocava dir això, i a més t'ha saltat tota la part aquesta que havien de fer un sorteig. Bé, tornem a jugar, va dir el drac. D'acord, i Sant Jordi, bé, molt bé, doncs tornem a jugar. 1, 2, 3, pedra, paper i tisores, 1, 2, 3, ja, pum. Torna a tocar a fer de princesa. Que jo no vull jugar, jo no vull tornar a fer de princesa. I la princesa es va posar de morros, així com. I aleshores el príncep es va acostar cap allà, el Sant Jordi, el cavaller es va acostar cap allà i
Ei, princesa, no t'enfadis. Mira, podem fer una cosa, si vols, tu fas de príncep i jo faig de princesa, sempre ho he volgut fer. I la princesa, doncs d'acord, perquè el vestit aquest que poses de cavaller a mi em mola molt, m'agrada moltíssim, vale? D'acord? Doncs comencem la història. Drac, a on vas? Me'n vaig a casa meva, que esteu només que parlant i no podem començar el conte. Ja, però, Drac, és que tu no pots anar a casa teva, perquè el poble està confinat i no podem sortir d'aquí. Per això portem mascaretes, Drac, que hi va haver una gran pesta, una pesta així d'aquestes, una pesta negra, i ningú de nosaltres pot sortir de casa, Drac, i tu tampoc, ara no pots anar a casa teva allà a la muntanya. Ostres, d'acord. I així què podem fer? Bé, doncs no ho sé. Podem tornar a començar la història. Sí? Tots a punt? Vale. 1, 2, 3, pedra, paper, tisores, 1, 2, 3, ja. I aleshores és com va començar una altra vegada la història. Diuen que fa molts i molts anys, en un poblet petit i tranquil, era tan petit com un mosquit i no hi deixaven entrar ni un sol elefant. Però va passar el que havia de passar, que és que aleshores, allà, dos noietes que estaven passejant pel bosc, de cop i volta van començar a xisclar així com i se'n van anar corrent al poble. Ostres! Auxili, auxili, hi ha un drac! I què feia un drac allà? Què és el que havia passat? Com és que un drac havia anat a parar aquell poble? El cas és que el drac s'anava menjant tot així. Es menjava les persones. Es menjava els animals. Ara una ovella, ara una vaca. Fins que un dia li van demanar, mira, drac, marxa, vés a casa teva i després, un cop estiguis allà, ja et portarem alguna cosa per menjar. I clar, cada dia... Doncs cada dia feien un sorteig. 1, 2, 3, ti, t'ha tocat a tu! No! Ostres! I sempre li tocava una persona diferent i aquesta persona diferent havia d'anar davant de la cova del drac i el drac... Però un dia de cop i volta va passar el que no hauria d'haver passat. I és que allà li va tocar ni més ni menys que... Sabeu a qui li va tocar? Doncs li va tocar ni més ni menys que a la princesa. I la princesa, molt bé, d'acord, ja hi vaig, me'n vaig cap allà. El cas és que la princesa es va posar a la cova i va estar esperant. 1 minut, 2 minuts, 3 minuts, 4 minuts, i allà no apareixia ningú. Drac, vols aparèixer, va, que si no la història és molt avorrida. I el drac, espera't, que estic esperant que vingui el cavaller. I aleshores va arribar el cavaller. I aleshores va passar el que havia de passar. Que és que el cavaller va començar a lluitar amb el drac. Xum. I la princesa sonava mirant així com, hola, drac, hola, estic aquí. I el drac i Sant Jordi, pum. Fins que de cop i volta la princesa va dir, veniu cap a mi? I el drac, ara vinc cap a tu i ara et menjaré i deixaré Sant Jordi per després. El cas és que el drac s'anava acostant cap allà. Com de cop i volta... Sabeu què va passar? Que la princesa es va tornar ni més ni menys que amb una cavallera. Amb una cavallera superforta i valenta i amb una capacitat de lluitar contra dracs increïble. I va començar a lluitar així com... I al final, sabeu com va guanyar el drac? Ella tota sola, fent-li un pessic al cul així com... I el drac... Ai, mare mareta marona, i se'n va anar corrents. Però al final va tornar i va dir, mira, saps què? Deixem de jugar. I van dir, ostres, doncs sí, a veure, 1, 2, 3, pedra, paper, tisores, 1, 2, 3, ja. I aleshores van dir, mira, saps què? Fem una pausa
de jugar aquesta història i anem a menjar alguna cosa. El cas és que el drac, que era un cuiner excel·lent, els hi va fer una xocolata desfeta, que era superbona. I Sant Jordi i la princesa i el drac diuen que van fer un berenar tan bo, tan exquisit, que diuen que va desaparèixer la pista per sempre més. I sabeu què ha passat? Que aquell drac, com que estava tan content, sabeu què va fer? Es va posar una camiseta de color rosa. I els altres dos van dir, doncs nosaltres també. I aquesta història que us he explicat, catacric, sabeu què ha passat? Que potser s'ha acabat? Que la volem tornar a sentir? La fem així una mica ràpid? Doncs aquesta història diuen que un dia hi havia en un poble molt bonic, molt petit, era tan petit que no hi cabia ni un mosquit i no hi deixaven entrar ni un elefant, que de cop i volta va passar una cosa, que és que Sant Jordi estava lluitant així contra el drac, fum. Quan de cop i volta Sant Jordi es va despistar per alguna coseta, no sé si per un elefant o per una mosca, i el drac va aprofitar per menjar-se a la princesa. Sort que Sant Jordi era molt valent i va entrar dins i va salvar la princesa. I aleshores la princesa va dir, has fet trampes perquè no anava així la història, havien de fer sorteig. I després sabeu què va passar? Doncs que aquesta història és de mai acabar, perquè sempre un dia i l'altre, doncs el Sant Jordi es canvia per princesa, l'altre és el drac que es canvia per Sant Jordi, i així van fent, i jo crec que aquesta història no s'acaba mai més. I aquesta història que us he explicat, catacric, sabeu què ha passat? Que s'ha acabat. Molt bé, doncs genial. Mireu, m'agradaria dir-vos, jo no sé si ho torno a fer, els ajudants i les ajudantes que he tingut avui. Us ha agradat? Ha anat bé aquest conte o no? Sí? No veig comentaris. Diu així, Liam i en Neil deien que havia d'aparèixer un elefant. La Judit i en Roger, el drac que s'havia mort per un coronavirus. L'Emma, quan vingui el drac, la princesa es transforma en cavallera i li faci un pessic al cul, però que no el mati. La Gala, el drac o el personatge que el substitueixi que sigui de color rosa. L'Iker, el Sant Jordi confinat per una pesta negra. La Cira, l'Elna, una princesa que vol ser cavaller. El príncep que vol ser princesa i el drac dinosaure. Que guai. Diu, el drac es mengi la princesa i Sant Jordi hagi d'entrar a la panxa. Això ho deia en Ramon. L'Aran, dos germanes, anaven pel bosc i es van trobar el drac. La Violeta, el drac, veu el cavaller i es fan amics. I la princesa, cavaller, era una mica vergonyosa.